La devoció a la Mare de Déu de Paller, patrona de Bagà, es remunta al segle XIII, temps en què ja existia un primer santuari anomenat el Paller de Dalt, que va ser substituït per l'actual al segle XVIII. Es troba situat a poc menys de 2 quilòmetres de Bagà, en un paratge de gran bellesa, ben bé al cor del Parc Natural del Cadí Moixeró. El temple i l'hostatgeria anexa formen un sol edifici cobert a dues aigües. L'església és d'estil neoclàssic i d'una sola nau coberta amb volta de mig punt. A l'interior destaquen les pintures murals del segle XVIII i XIX i el retaule d'estil barroc presidit per la Mare de Déu de Paller, una de les Mare de Déus trobades que hi ha arreu del país i que compta amb una gran devoció per part dels baganesos. Cada any, el primer diumenge de setembre, es celebra l'aplec de la Mare de Déu de Paller. Rodejat de boscos, el santuari és punt de partida de nombroses rutes a través del Parc Natural del Cadí Moixeró.